que tranquils, que són dues derrotes per golejar de les dues, però que al final recordem que és només un partit, no? Sí, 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 al final això va com al bàsquet, va per partits, no va per gols ni per punt, etc. Va per partits i, per tant, el Vilanova, que malgrat perdre, doncs, malgrat caure golejat, té l'oportunitat aquesta setmana vinent, doncs, de forçar el tercer partit, el de desempat, que jugaria el proper diumenge a Sant Celoni. Per què? Doncs perquè va perdre 4-1 davant d'aquest Sant Celoni, que va ser més resolutiu, les coses com són. I a l'altra eliminatòria, què? Doncs el Caldes, que va estar bona part del partit per davant, de fet, fins falta de 7 minuts anava per davant 1-2, va acabar empatant el Reus Deportiu, i els llançaments de directes, el Reus Deportiu, que es van endur el primer partit, 3-2, per tant, els dos favorits, Sant Celoni i Reus Deportiu B, que ara mateix han guanyat els primers partits, i per tant, doncs, Caldes i Vilanova, que hauran de mirar de guanyar a casa aquest proper dissabte, per forçar el desempat. Ens ho ha explicat el Jordi diverses vegades, és el millor de 3 partits, el primer que han guanyat 2, evidentment amb factor pista a favor, tant per Sant Celoni com per Reus, però amb tot per decidir-se el proper cap de setmana. Si hi ha tercer partit serà el diumenge, havent-se jugat el dissabte l'anterior i canviant de seu. Les coses estan així. Ara, jo vull que em parlis del patir. Vam fer un partit com per caure 4-1, Jordi, a Sant Celoni? Jo penso que no. Jo penso que el Vilanova no es va mereixer el 4-1. De fet, l'últim gol arriba ja amb el Vilanova volcat a l'atac i sense porter, atacant amb 5. Però sí que és veritat que segurament no és el Vilanova que esperàvem. És un Vilanova que va tenir ocasions, un Vilanova que els primers minuts va intentar posar contra les cordes el Sant Celoni, però un Vilanova que va tornar a tenir errades. Aquesta és la primera i que costa el primer gol. Marca Picanyol, pràcticament minut 5, minut 6 de la primera meitat, per posar per davant el Sant Celoni. Un Sant Celoni que amb els pas dels minuts va anar creixent i a poc a poc va tenir més la bola. Aquí Carol es passa de frenada, entra massa fort, després deixen sol a Picanyol allà al vèrtex de l'àrea i fa la de Joao. Jo penso que podria haver fet alguna cosa més Albert Marimón, però en tot cas és l'1-0 que puja al marcador. Un Sant Celoni que va seguir apretant. El Patí Vilanova, però, va defensar-se bé. Jo penso que l'entrada de José López va ser un revulsiu pel conjunt vilanoví per mirar de tornar a buscar l'empat. Però tu, ja ho dèiem a la prèvia, aquest Sant Celoni t'obliga a no cometre errors. Està molt bé en tot moment, no donar facilitats, i la veritat és que el Vilanova en alguns moments va donar facilitats. Un Vilanova que va empatar gràcies, no a aquesta acció, on veu la targeta blava a Nil Folguera, però provoca aquesta falta directa a José López amb la seva sortida en tromba cap a porteria contrària. Agafa la responsabilitat Albert Carol, però la seva rematada no va cap dins, i el Vilanova, això sí, va poder aprofitar la superioritat numèrica, i en José López, amb aquest llançament creuat, sorprenent a Nes Cantador, aconseguia el que era l'empat a 1. Quin golarro. Sí, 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 era un golaç. Ja vèiem que la tònica de partit seria la que hem vist en els 4 partits anteriors. Molta igualtat, un resultat molt ajustat, i això sí, un Sant Celoni que es notava que no li podies donar facilitats i no podies donar cap mena d'espai per pensar, ni sobretot no tenir tu errades, i el Vilanova en va tenir un altre. En aquest cas, Carol, que intenta marxar, perd la bola, es converteix en un contraatac 2-1, i és Bernat Picanyol qui la clava, la creua, i acaba superant a Albert Marimón per anotar el gol que posava de nou per davant el Sant Celoni. Una altra errada, en aquest cas a la sortida de bola. És l'últim home, no? No, penúltim. Era l'últim. Bueno, no, era el penúltim, perquè aquí ja em sembla que és Güell, però en tot cas, no, perdó, és Mudarra, però en tot cas era el gol que tornava a posar el 2-1 abans del descans, un 2-1 que ja no es va moure, i mira que el Vilanova va tenir alguna ocasió per aconseguir l'empat. Una sortida del Club Patí Vilanova que podia haver aprofitat alguna ocasió per aconseguir el gol de l'empat, de fet en va tenir alguna sortida al conjunt vilanoví. Van ser uns minuts on es va notar un Sant Celoni que el podies apretar una mica, però tu un altre cop li dones espai a Arévalo, i jo penso que entre que li dones espai, que José López no està prou a sobre, i després Albert Marimón no acaba de tapar bé, era el 3-1, i a partir d'aquí jo sí que penso que el Vilanova ja va començar a jugar més amb el cor, que no pas amb el cap,
I va tenir ocasions? Sí, les va tenir. Aquesta de David Giménez és molt clara, no acaba de trobar porteria, però ja estaves 3-1 i la cosa es complicava. Una passada al segon pal de Güell que no rematen el segon pal dels vilanovins i més arribades. Va ser quan el Vilanova més va arribar, més ocasions va tenir. Una altra, veus? Un regal que et fan i tu no l'aprofites. És la diferència. És la diferència, completament d'acord. Ells sí que ho aprofiten, tu no ho fas. A més, el partit es va complicar ja cap al tram final perquè va veure targeta blava Arnau Güell per aquesta acció. No arrossega suspensió, no, per això? No arrossega suspensió. No va marcar la directa, en tot cas, el Sant Celoni. Va estar molt ràpid Marimon posant l'estic, però, clar, ja van ser 2 minuts més amb inferioritat numèrica del Patí. Un Patí Vilanova que ja cap al tram final va anar encara una mica més desesperada. Aquesta és una altra clara. Des d'allà havia marcat Picanyola a la primera meitat i aquí el Patí Vilanova no està encertat. Fins i tot una mica més lluny i tot. Correcte. Una altra directa, que en aquest cas la llença David Giménez i no tampoc està encertat davant d'Anés Cantador, i més arribades. Jo penso que a partir del 3-1 el Vilanova es va volcar, va tenir l'ocasió d'entrar en el partit i no ho va saber aprofitar, no va tenir l'encert per entrar-hi, i ja jugant amb cinc jugadors de pista sense porter per mirar d'anotar el gol que pogués suposar el 3-2 i estar en aquest últim minut i mig que va estar amb superioritat, doncs mirar de fins i tot aconseguir el gol que donés una mica d'opcions, no ho vas aprofitar, és molt complicat quan estàs així, i al final el Sant Celoni, que sense porter, Picanyol de nou, doncs va notar, quan faltava res, pocs minuts, un minut i escaig, 50 segons, el definitiu 4-1. Derrota. Jo penso que el resultat és massa voltat, em sap greu, perquè segurament el Sant Celoni es mereixia guanyar. Sí. Això no, perquè el Vilanova no va tenir el partit més fi, va tenir aquestes errades, però també és veritat que segurament el 4-1 és massa contundent pel que es va veure sobre la pista, però ja ho tenen aquests equips, que al final són equips que aprofiten la mitja ocasió que li dones. Si tu li vas donant ocasions, doncs no perdonen. Per això tenen el factor vista a favor i per això també tenen un punt més de favoritisme que tu. I el 3-2, que no arribi, perquè si arriba, tu has estat bé, però ells s'han posat 3-2 en un moment on el Vilanova arriba i arriba i arriba, aquesta empenta, aquesta inèrcia, potser fa que ells, no que els tremolin les cames, però potser sí que els entri algun dubte, i en canvi tu no fas en cap moment aquest 3-2. Totalment d'acord. I al final el 4-1 és anecdòtic. Però també et dic, jo penso que el Vilanova, ni que hagi estat aprenent de les errades individuals i dels moments puntuals, i fins i tot encara que hagi estat en un mal final perquè tu no aprofites les teves estones, ha demostrat que pot fer-li mal al Sant Celoni, que li pot arribar, que li pot generar ocasions, i ja saps que les casernes, igual que el Bernabéu, 90 minuts són molt longo, a les casernes les porteries del rival són una miqueta més grans, perquè la gent fa aquesta mena de pressió ambiental, i penso que per aquí potser alguna d'aquestes ocasions va dins i després les casernes faran la resta dels deures. Ara, això sí, ha d'anar-hi la gent. No, la gent ha d'anar-hi, ja ho deia Alexis Castro, xato, no et quedis a casa, vés a les casernes. Molt xulo, per cert, el vídeo. Sí, no està mal. I jo penso que és el que ha de fer el proper dissabte, 4 de la tarda el femení, 6 de la tarda el masculí, tothom anar a casernes i animar els dos primers equips del Patí. A més, jugant consecutivament. Sí. Per tant, no hi ha excusa, i a més és condició sine qua non per seguir vius i guanyar-s'ho l'endemà per poder entrar, que seria la següent eliminatòria definitiva. Sí, una altra eliminatòria, però encara, vull dir, si el Vilanova guanya dissabte, encara amb opcions de pujar de categoria, clar que sí. Molt bé.